L'Sporting Maonès no ho ha tingut gens fàcil per superar un Atlètic Balears que s'ha avançat al marcador en els primers compassos del partit. A l'Sporting, però, li ha costat trobar el seu joc i superar una bona línia defensiva de l'Atlètic. Jo crec que en línies generals hem dominat en el transcurs de tot el partit, més a la primera part, el que passa que la primera ocasió que han tingut ha vingut el seu gol. Això ens ha complicat les coses i més amb un plantejament bastant defensiu, que és el que estaven realitzant. El primer gol ha arribat ben d'hora, obra del davanter brasiler Thiago, tot i que poc després el central Camacho ha tornat a la igualada al marcador. Ja a la segona part, Trujillo ha establert el resultat definitiu, tot i que aquest temps ha vingut marcat per l'expulsió del tècnic visitant Gustavo Siviero. Ocurre siempre lo mismo. Ellos tienen la derecha, pondrán en el acta lo que por ahí se les ocurra, lo que se inventen o lo que quieran poner, y a mí me caerán un par de partidos cuando realmente no pasó absolutamente nada. Yo no le falté el respeto en ningún momento. L'heroi del partit, per tant, ha estat Antonio Trujillo, qui s'ha carregat l'equip a les esquenes, ha marcat el segon gol i a més ha donat l'assistència del primer. Sí, bueno, la verdad que nos han metido pronto el gol y bueno, la verdad que hemos sabido mantener la calma, como tú bien dices, porque bueno, quedaba mucho partido todavía por delante y nosotros sabíamos de nuestras armas y sabíamos que en cualquier momento íbamos a igualar el marcador e incluso a llevarnos los tres puntos como lo hemos hecho. Amb la derrota d'avui, l'Atlètic Balears es manté a la zona baixa de la classificació, però manté un bon coixí de punts sobre els seus immediats perseguidors.